Què tal? Una bona pregunta per un cafè com avui amb el Toni Padilla en el Cafè de la Lliga és: es va notar la mà de Xavi en el Barça? La meva resposta és que sí, que es va notar més intensitat, més compromís, situació dels jugadors al camp, laterals fixats, extrems oberts, quatre al mig del camp. Va, jo allà vaig veure l'inici d'alguna cosa. Això sí, l'alineació de la segona part és com la del Gamper a la segona part quan estàs guanyant ja 3-0 al Botafogo. És a dir, hi ha moltes baixes. I tant, totalment d'acord. I vaig veure coses, em va semblar com un discurs d'investidura, una declaració d'intencions. Si cal jugar amb 8 nanos de la Masia, jugarem amb 8 futbolistes de la Masia. Si cal fer debutar Ilias de titular perquè m'encaixa amb la idea i aquest noi entrena bé, ho faré. Si cal fer un canvi al descans, també el faré. Intentar ser valent, però sí que és cert que els miracles cal demanar-los a Lourdes, no cal demanar-los a Xavi Hernández. Al final tenia tantes baixes amb un equip tan tocat que allò més important era guanyar. Però la declaració d'intencions tàctiques, especialment la primera part, crec que va ser molt bona. És a dir, fent un resum, aquest partit d'aquí un any et diria mal partit del Barça. Però aquest partit en aquests condicionants em va semblar un molt bon partit del Barça, venint d'on venia, i sobretot pel que anticipa, el que insinua. Molt bona segona part de l'Espanyol, que hauria pogut empatar i fins i tot guanyar el partit. D'aquí jo crec que encara és més enrabiada l'enrabiada pel penal. Penal que jo crec que era penal, fermament, però entenc que quan has tingut tantes ocasions, has espantat el Barça, l'has tingut contra les cordes, li has fet perdre temps a Ter Stegen, li van treure una groga que normalment veus que li treuen el porter de l'equip contrari al Camp Nou. Correcte. Doncs entenc que estiguin emprenyats. I tant. No? A mi la sensació que em deixa el derbi és que els dos equips, després de passar-ho malament els darrers anys, estan en bones mans. El Barça amb Xavi i l'Espanyol amb Vicente Moreno, tros entrenador. Molt bona actuació de l'Espanyol, que li va faltar la porteria. Aquest punt el cop de cap de Di Mata i RDT li va faltar fer el gol perquè va fer un partidàs, demostrant ser millor davanter que Memphis. I les polèmiques arbitrals formen part del derbi, un derbi amb molts jugadors catalans, amb molts jugadors de la casa dels dos, els dos equips, de derbis com els d'abans que ho vius, però sí que és cert que crec que es va equivocar una miqueta massa l'afició de l'Espanyol en ser tan victimistes. Per mi no és penal, jo no l'hauria xiulat, però entenc que prevalgui la primera decisió, perquè ja ho són les repeticions, veu que hi ha un contacte de Cabrera amb la segona cama. Penal, perquè... Per tant, el VAR no hauria d'entrar. És cert que havien jo totes les repeticions i optaria pel no. Però també crec que hi ha un penal molt clar sobre Nico de David López a la primera part. Per tant, s'equivoca per les dues bandes. Però les polèmiques fan part dels derbis, no ens posarem d'acord. Si deia alguns amics de l'Espanyol, no ens posarem d'acord. I ells m'intentant convèncer, no ho van aconseguir. Tot i que jo insisteixo, jo defenso que gairebé tenen més raó amb el cas del penal de Memphis, però s'obliden del penal de Nico. Bueno, mentre nosaltres estem aquí amb qüestions de mitja taula, resulta que els de dalt de tot van fent feina. I el Madrid ja està... El Madrid preocupa. És líder, El Madrid preocupa. A la classificació. Empats de Real Ciutat i València i de Sevilla. Però és que el Real Madrid, aquí el tenim, amb un partit menys, aquell que haurà de jugar contra l'Atlètic Club de Bilbao abans de Nadal, el mateix dia que el Barça jugarà al camp del Sevilla, no és només el resultat, sinó l'imatge al camp del Granada. És a dir, em va agradar per moments, i això sempre és preocupant. Vaig veure al mig del camp molt endollat, realment, de nou, i jugadors que estan en un nivell de confiança altíssim, com Vini Júnior. Ho haig d'admetre, no m'ho esperava. A mi em semblava que era un jugador que sempre ha trets de fira sí. I porta una temporada a un nivell molt alt, per tant, el Madrid ha posat la directa i això és preocupant. Bé, al final ens equivocaríem si exigim aquest Barça guanyar la Lliga. El repte és entre els 3-4 primers i llavors competir bé en Champions i competir bé en Copa. Parlant de competir bé en Champions, demà amb el Benfica, què, Toni? Abans deia de miracles a Lourdes, potser sí que haurem d'anar a Lourdes de Junois o on sigui, perquè moltíssimes baixes contra un Benfica que és un molt bon equip, ho va demostrar en un partit d'anada. Està bé el Benfica ara? Sí. Té un molt bon entrenador, Jorge Jesús, molt intens, té poques baixes, té algun jugador com Núñez, el davanter uruguaià, que està a un nivell de confiança altíssim, la idea la tenen molt clara i saben que és l'oportunitat de la seva vida. I segurament hauran après de la lliçó que li va deixar l'Espanyol. I el cas del Barça és que recupera alguns futbolistes que van ser baixa, en principi, contra l'Espanyol, però clar, tampoc els joves Abde i Elias no poden jugar, un perquè no està inscrit i l'altre perquè està sancionat per una expulsió a la Lliga de Campions Juvenil. Per tant, jugadors que tornen de lesió, la situació és realment d'extrema gravetat en un partit que cal guanyar, si guanyes et classifiques, si empates, caldrà una carambola complicadíssima en la darrera jornada. Fins i tot perdent, podries tenir opcions si tu guanyes el camp del Bayern i el Dinamo et fa un favor a Lisboa la darrera jornada. Que no imagino el Barça guanyant el camp del Bayern, però, bé, el Bayern està classificat, potser jugaríem sorprens. A més, ara hi ha això que hi ha jugadors del Bayern que no s'han vacunat i que no juguen, potser això jugaria a favor, no ho sé, mira, si el Químic és tonto i no es vol vacunar, potser aprofitarem, no? Toni, moltes gràcies. Fins la propera.